El matí de Catalunya Ràdio. Tenim en directe els Amics de les Arts. Saps que una empresa japonesa té un prototip de màquina capaç d'esborrar-te el recors. Jo vaig veure la manera i vaig escriure per participar a les proves pilot. M'ha vingut al cap mentre volava un diumenge al llit. Ens despertàvem mirant-nos els peus, comparant-nos els dits. I se m'ha escapat mitja rialla, ens he vist tan nens i amb tantes ganes mai vam sospitar que acabaríem així. M'han posat en un hotel una suite descomunal. Es veu Tòquio des del cel. M'ha semblat un bon final. Avui he fet una visita prèvia i he vist les instal·lacions. M'han presentat els responsables, que són la crem de la crem, tot super maco, reiem molt. Arigato, arigato. I el que m'ha fet de traductor m'ha vist un pèl acollonit i ha dit, hi ha una part positiva. Que pel·lis, discos, llibres, llocs, he donaria molts per tornar a viure'ls com el primer dia. Els leds i els electrodes, m'he vist panxa amunt, un llit amb rodes, mentre van passant les llums d'un passadís. I he entès que demà serà una altra vida, que viuré feliç, una mentida. Però per perdonar-te calia arribar aquí. Arribaré a l'aeroport, no portaré cap record. Tu no em deixis preguntar, digues hola, hem de marxar. Porta-ho tot el cotxe a punt, fes-me cas tots dos ben lluny. Fugir, tornar a començar en un poblet que tingui un nom que no puguem ni pronunciar. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.